El Centre Comercial Espai Gironès impulsa una campanya solidària fins al 12 de gener que s'ha presentat aquest passat divendres al roda de premsa. L'objectiu de la campanya és recollir 40 tones de menjar, 10 més que l'any passat per al Banc dels Aliments i que puguin ser distribuïts entre la població més necessitada de les comarques de Girona. Els aliments recollits es repartiran per mitjà de 112 entitats benèfiques. En aquesta ocasió hi ha 6 padrins de luxe. Es compta un cop més amb la col·laboració del prestigiós cuiner Joan Roca, propietari del celler de Can Roca, que torna a cedir la seva imatge per a les diferents accions promocionals. I si sumen 5 padrins més, la cantant Nina, la periodista Gemma Nierga, l'escriptor Josep Maria Fonalleres, el director del Festival Temporada Alta, Salvador Sunya, i la presidenta de la Fundació Uncolliga a Girona, Lluïsa Ferrer. Es tracta d'una campanya solidària molt participativa i que s'hi pot col·laborar de maneres molt diferents. Ja sigui portant una donació directament, fent una fotografia solidària igual que l'any passat, formant una penya d'amics solidària i recollint aliments. El Banc dels Aliments de l'Espai Gironès no és altra cosa més que com una mena de sucursal del Banc dels Aliments que se situa aquí durant aquests dies. Però és l'únic banc que hi ha a Girona que és el que organitza des de fa 5 anys en tota Catalunya i aquest any en tota Espanya el gran recapte dels dies 29 i 30. Jo penso que resulta que han marxat bastants immigrants, que han deixat de ser persones que rebien aliments dels bancs dels aliments a través de les entitats benèfiques. I l'increment és degut fonamentalment a gent d'aquí del país, que és la que ha perdut el subsidi d'atur i les prestacions socials. És a dir, que ha hagut increment, però no ha hagut tant com els altres anys, perquè ha hagut bastanta gent, immigrants, que potser han marxat. I tant de bo que fos perquè molta gent ha deixat de rebre perquè ha trobat treball, però dubto que sigui això. En nom de l'Oncolliga estem molt contents d'estar aquí. La veritat és que el dia que en Pau va venir a l'Oncolliga i va demanar, perquè va parlar que volien fer aquesta recapta, a nosaltres no ens va semblar que necessitava voluntaris, no que l'Oncolliga fos representant. Però nos va ser una sorpresa i al mateix fet un gran honor. Jo penso que estem en un país que sí que el que tenim és solidaritat i això n'hi ha exemples cada dia. I les coses no van millor que l'any passat, jo crec que van una mica pitjor, però l'esforç que fa tothom perquè les coses vagin una mica més bé amb el sentit de recapte, jo penso que això és una de les coses que aquesta crisi ens ha d'ensenyar, a saber compartir, a saber que hi ha persones que encara tenen més problemes que nosaltres i ser solidaris. Jo penso que això cada dia en tenim mostres i nosaltres des de l'Oncolliga vivim de la solidaritat de la gent. Seria bo que no calgués, però que faci 25 anys que funciona el Banc dels Aliments vol dir que fa molts anys que això passa, que no és d'ara. Ara poder és més visible i és més necessari, però ja fa molts anys que d'alguna manera en aquesta societat ha calgut que iniciatives així ajudin i, per tant, nosaltres ens hi hem de posar al seu costat. Jo hi col·laboro de fa anys i col·laboraré tants anys com m'ho demanin. Crec que és obligació nostra, no? Nosaltres hem de tornar a la societat el que la societat ens ha donat, als cuiners i als restaurants, i el nostre en particular, doncs, funcionen bé i ara més que mai hem de ser solidaris, no? I per tant, sempre estarem i posarem la nostra imatge, si és útil, doncs, al servei d'aquestes iniciatives que el que pretenen simplement és incentivar la solidaritat, no? Per tant, això per endavant. Després, home, és poc, no? Es recull molt, les dades són importants, però sabent al final el detall i la proporció de la necessitat real amb les persones en concret, veus que encara cal més. Per tant, cal que el missatge arribi més lluny i amb més força i que tothom, d'alguna manera, pugui treure's moltes vegades la mandra i venir i portar producte i ser solidari. Aquesta és una intervenció ciutadana de solidaritat i a vegades quan te plantegen una cosa d'aquest tipus tens alguna mena de
contravenció, diguéssim, moral, no? En el sentit de dir, no estarem fent caritat, no estarem fent allò que haurien de fer els organismes oficials, la ciutadania no està substituint allò que en un estat del benestar hauria de tenir cura el govern. I la solució per això, i per això a part de la proposta que ens van fer, que em van fer a mi els de l'Espai Gironès, que de seguida vaig dir que sí, com ha dit, perquè em sembla que hi ha una part dels personatges més o menys públics, n'hi ha molt més públics, però que hi ha una certa responsabilitat a l'hora de dir que sí, la vaig trobar amb una història que a mi sempre m'ha impressionat molt, que és un poema del Ubeck Odin, que es diu Musée des Beaux-Arts, en el qual fa un plantejament a partir d'un quadre del Bruegel, aquell, si recordareu, aquell La caiguda d'Ícar, no? Quan Ícar cau des del cel, cau enmig del mar, i el poema explica tot el que passa quan cau Ícar. Bueno, hi ha aquesta història dels concursos de microrelats, que jo no ho sabia, però que ara amb aquesta aportació del mateix Espai Gironès d'un quilo d'arròs de menjar per cada microrelat, encara és un argument més a favor per participar-hi, no? I en aquest sentit la feina és relativament és poca, vas llegir i la fas amb molt de gust, no? La resta és una demanda que em van fer, que jo de seguida vaig dir que sí, perquè penso que en uns moments com estem, més enllà de la feina que té cadascú, tots tenim una certa responsabilitat social, no només de participar amb l'entrega o amb l'aportació que puguis fer d'aliments, sinó de prendre consciència de les necessitats físiques i també espirituals que té molta gent. Les expectatives són arribar a assolir l'objectiu de 40 tones d'aliments per al Banc dels Aliments de les comarques de Girona. Com veieu aquesta participació per Twitter dels microrelats? Bé, les noves tecnologies estan per fer-les servir, per tant era una oportunitat que teníem de dir, es poden enviar per mail, es poden deixar presencialment al punt d'informació i es pot participar per Twitter, o sigui que fantàstic, i nosaltres el retuitejarem tots, independentment de que hagin arribat per Twitter o no, el Twitter de l'Espai Gironès retuitejarà tots els microrelats també. No ens semblava correcte muntar unes activitats, però dir... per cada participació has de portar un quilo, no, i no ens semblava correcte perquè potser hi ha gent que vol participar i no pot aportar aquest quilo, per tant nosaltres vam dir, escolta, per cada participació l'Espai Gironès aportarà un quilo, si el que participa n'aporta un altre, fantàstic, en tindrem dos i haurem doblat la participació.